Només un agraïment molt ràpid a l'Oficina Antifrau per haver-me permès avui ser aquí moderant aquesta taula rodona amb quatre persones que aportaran segur moltíssim, dels quals en conec força la trajectòria. Deixin-me dir que hem estat veient, com els deia, durant tot aquest matí, doncs, com la ciutadania, i ara ho deia el senyor Cortés, no? I li preguntàvem, percep la corrupció com un dels aspectes que més preocupa. No hi ha una consciència d'emergència social. Aquest matí, en una de les taules rodones, es deia que potser no ho convertim tot en una emergència social, o potser sí, no? M'agradaria que aquesta tarda, la taula rodona, a tots els participants els he demanat que facin una intervenció inicial de 5 minuts, ja sé que és molt poquet, que tothom sempre es queixa, al matí també s'han queixat, però com a exposició inicial en caire propositiu. És a dir, solucions màgiques no n'hi ha, això ho sabem, però donades les seves trajectòries, quines són les propostes que es poden fer. Ja no dic per sent molt optimista per erradicar la corrupció o el frau fiscal. El senyor Majó té molta insistència, suposo que ens ho comentarà, a distingir corrupció de frau fiscal, per ell diu que són coses diferents i que a vegades barregem conceptes, li demanem també que ens ho expliqui, però que propositiu potser no per erradicar-ho completament, aquesta xacra social, però sí per mirar d'erradicar-la en els termes que sigui possible. Els presento molt ràpidament per si algú de vostès no coneixen els nostres ponents. Marina Subirats és catedràtica de Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Havia estat presidenta de l'Instituto de la Mujer, és presidenta del Consell Econòmic i Social de Barcelona. Benvinguda i moltes gràcies per ser avui aquí. Carles Casajoan és diplomàtic, escriptor, ha estat director del Departament de Política Exterior de la Presidència del Govern, ambaixador també al Regne Unit. És autor d'11 novel·les, en alguna de les quals hi té força protagonisme a la corrupció, i de dos llibres d'assaig, i si no m'equivoco encara col·labora semanalment a La Vanguardia. Sí. David Fernández és periodista de La Directa, cooperativista de COP57, és activista social, està afiliat a la Intersindical Alternativa de Catalunya i recentment ha coordinat Llum i Taquígrafs, que és Atles de la corrupció als Països Catalans en 4 volums que edita Polen. També va exercir, com vostès això sí que saben, com a diputat i portaveu de la CUP Alternativa d'Esquerres al Parlament de Catalunya entre el 2012 i el 2015. I Joan Majó, enginyer industrial, empresari, polític, va ser fundador i president de Telesincro, que és la primera empresa que va fabricar ordinadors a Espanya. Va ser alcalde de Mataró, ministre d'Indústria, conseller Orclàs de la Comissió Europea, membre del COP92, vicepresident de la Fundació Jaume Bofill i actualment també president de la Fundació Ernest Lluch. Em sembla que no m'he deixat res. Qui vol començar? Fent aquesta primera... Vostè mateix, senyor Majó? Sí. Vinga, endavant. Es mou molt. A veure, no faré com va fer en Salvador Dalí. Jo no hi era present, però en una reunió a Nova York, en una taula així, hi havia un amic meu present i no sé si era moderador o moderador, li va dir, sigui breu, sobretot. I va agafar el micròfon, diu, m'han dit que sigui breu, ja he acabat. I va agafar molt allò, però és típic d'en Dalí. No? Bé, a veure, en brevetat jo ara el que faig és dir 6 coses, o 5, que se m'han acudit pensant una mica el que seria la taula d'avui, que com que no havíem de fer una conferència, no et prepares una conferència, no? Llavors, se m'han acudit 5 coses diferents. La primera... El títol que s'ha posat a tota aquesta jornada és Corrupció, desigualtats i desconfiança. I d'alguna manera jo entenia que volia dir que les tres coses estan relacionades, la qual és cert, però jo crec que no estan relacionades d'una manera homogènia. Per exemple, diuen, és que en els països que hi ha més corrupció hi ha més desigualtat. A veure, tots sabem que quan es fan estadístiques hi ha una cosa que quan puja aquesta també puja aquesta, no vol dir que la pujada d'una faci pujar l'altra, sinó que vol dir que pot haver-hi una tercera cosa que faci pujar les dues. Per tant, no ens equivoquem en interpretar les estadístiques si no trobem les raons del per què. Llavors jo crec més que la corrupció ajuda a que augmentin les desigualtats
que no pas que les desigualtats ajudin a augmentar la corrupció. Ho dic així de clar, em fa la feina que la corrupció té una certa independència pròpia d'altres coses que segur que hi ha altra gent que en sap més, però així com veig molt bé que la corrupció és una enorme malversació de cabdals públics, de disminució dels recursos de l'Estat, de tota una sèrie de coses, i això és una de les coses que, com que redueix les despeses de l'Estat, ajuda a augmentar les desigualtats. Però bueno, tenia. Primera cosa, i el que en canvi sí que és claríssim és que tant la corrupció com la desigualtat fan augmentar la desconfiança. Per tant, aquestes fletxes que jo inclús em vaig dibuixar amb un paper no van totes en la mateixa direcció. Segona, i la Neus ja ho anunciava, jo crec que estem fent una certa involuntària confusió entre corrupció i frau, o sobretot frau fiscal. Què vull dir amb això? Són dues coses, totes dues preocupants i contra les que s'ha de lluitar, però no necessàriament les eines per lluitar-hi són les mateixes. I voler trobar eines que d'alguna manera lluitin contra les dues potser no és la millor manera de combatre-ho. Llavors jo em puc equivocar en la meva concepció o el meu entendre d'això, però per mi corrupció vol dir aprofitar el poder que una persona té i que li han concedit els ciutadans, és a dir, la corrupció a l'època feudal no hi ha cap problema, vull dir, perquè no hi havia, és a dir, el que tenia poder ja el tenia d'una manera il·legítima, per dir-ho així, no? Però aquí és utilitzar el poder legítim, perquè li han concedit els ciutadans democràticament, no en benefici de la col·lectivitat, sinó en benefici propi o dels propers. Moltes vegades incloquen els propers, i segur que n'heu parlat molt aquest dematí, els partits polítics, però incloquen els propers moltes altres coses, els amics, la família, el no sé què, tal i qual. Per tant, però entenc que la corrupció afecta a la gent que té poder polític, no els que estan fora de la política, i és una desviació de la utilització d'aquest poder. Llavors aquí em queda una pregunta, que és que a on s'han de posar els límits de la utilització d'aquest poder en font dels propers. I poso un exemple. A França, la gran majoria dels diputats al Parlament que tenen poder polític són alcaldes d'un poble. I suposo que a ningú li sembla que és corrupció que busquin coses pel seu poble. Jo ho deia dinant amb alguns, en l'època que jo vaig estar en el Ministeri, doncs no tinc cap d'allò a confessar que vaig fer algunes coses objectivament perquè algunes de les empreses estrangeres que venien aquí veiessin que triar Catalunya per localitzar-se podia tenir-los uns avantatges que no en un altre lloc. Mai em va semblar que això fos corrupció. M'entens? Vull dir, per tant, on és el límit entre això de l'interès propi i l'interès col·lectiu, de beneficiar els propers o beneficiar els d'allò? Evidentment, la corrupció hagués sigut que llavors, a més, em haguessin donat una comissió, els d'allà o els d'aquí, per dir-ho així, no? Però sense haver-hi això, vull dir que ja cal definir les coses ben definides. En canvi, el frau fiscal no és necessàriament el mateix que la corrupció, ni és una cosa dels que tenen poder polític. El frau fiscal en fa molt més els que no tenen poder polític que els que tenen poder polític. Passa que potser surten més els que tenen poder polític i que a més fan frau fiscal, però el frau fiscal en el món no polític és, jo crec, absolutament molt més abundant. I té un enorme element diguem-ne de repercussió contra el bé col·lectiu, primer perquè immediatament redueix els recursos públics. Sempre es diu, i és una gran veritat, a tota Europa, la mitja europea, els ingressos de l'Estat són de l'ordre del 45% del PIB i en el cas d'Espanya són el 36%.
una bona part d'aquest 36 no és només perquè els impostos siguin més alts, sinó perquè hi ha un nivell de grau fiscal molt més alt, per tant els ingressos efectius són molt més baixos, i això què vol dir? Que hi ha menys redistribució, que hi ha menys diners per reduir les desigualtats i que hi ha menys diners per fer que la reducció de desigualtats que ve dels serveis públics, vull dir, diguem-ne, es fan retallades, perquè així ho hem vist, les retallades són en bona part conseqüència de tot això. Per tant, i des d'aquest punt de vista, jo diria, potser, i m'atreveixo, ja sé que no li semblarà malament al director de l'oficina del frau fiscal, a mi m'agrada més dir-ne l'oficina anticorrupció, perquè crec que està molt més dedicada a la primera de les coses que jo deia, que no pas a la segona. El frau fiscal és la inspecció d'Hisenda que l'ha de resoldre i no tirar-li a les, diguem-ne, les espatlles de qui segurament no té els mitjans per fer-ho. Tercera cosa. Quines són? No, perdó, vull dir una tercera cosa que encara té a veure amb el frau fiscal. El frau fiscal, en gran part, i també això és una experiència personal, en gran part jo crec que té a veure amb la, ho poso entre cometes, voluntària redacció d'algunes lleis fiscals que jo he pensat a vegades que sembla que estiguin fetes per afavorir les ocultacions i les desviacions, i que evidentment favoreixen en una part de la població. Vull dir que tot això que en diem que no és frau fiscal, però que és elusió fiscal, és tan dolent com el frau fiscal des del punt de vista de les seves conseqüències, però el que ho fa diu amb tota la raó i la vergonya de dir, bueno, però això, no és, això es pot fer, per tant la llei ho permet, per tant d'allò, i jo crec que hi ha una part molt important que va per aquí. Penúltima, i acabo de seguida. No hi ha cap dubte de que una part molt important, tant del frau fiscal com de la corrupció, ve precisament de la impunitat i de la sensació d'impunitat. I per tant, no només s'han de fer unes normes molt clares, sinó que s'han de trobar mecanismes per reduir aquesta impunitat. És a dir, les coses que ja s'estan fent i es poden seguir fent, la transparència, d'acord, la transparència, la denúncia, la independència de la justícia a l'hora de tramitar aquestes coses. I jo crec que en aquest sentit som un país en què encara no hi ha prou transparència, no hi ha prou denúncia, és difícil, hi ha molta gent que podria denunciar i no denuncia per raons absolutament comprensibles, i que no li pots dir, escolta'm, sigues heroi, per tant, però que en canvi això s'hauria d'evitar a través de normatives que ho impedissin. I finalment una cosa que, a veure, tu explicaves aquest currículum, deixem-ho dir així en una frase, jo tinc dues cares, com tantes coses, jo tinc una cara d'empresari durant un temps i tinc una cara de polític durant un altre temps, i ara ja tinc una cara més aviat de jubilat, per dir-ho així, no? Llavors, d'aquesta doble cara, de vegades se'n parla de les portes giratòries. Jo crec que de les portes giratòries s'ha de dir molt clarament que depèn de cap on girin. Depèn de cap on girin. És a dir, jo vaig ser 30 anys en el món, entre altres coses, perquè no hi havia democràcia i per tant no et podies dedicar a la política, vaig ser 30 anys empresari, vaig ser 30 anys d'allò i després vaig entrar, no va arribar als 30 anys, però 20 o 25, polític, per tant vaig fer una porta giratòria entre l'empresa i la política. Jo crec que això és boníssim. Jo crec que això és boníssim, que la política la faci gent amb experiència en el món real és molt bo. El que s'ha de vigilar molt és la porta giratòria al revés. I llavors s'han d'establir, però també crec que és bo, perquè és que si no, obliguem el que en diríem la professió del polític i la impossibilitat que el polític vulgui abandonar el seu càrrec perquè sap que si no li donen un altre càrrec polític no el trobarà fora, i això no és bo.
això no és bo. Per tant, una revisió del tema de les portes giratòries també fa la feta que seria bo que es tingués en compte. Res més. Molt bé. Moltes gràcies, bona tarda. Sentiu bé? Sí? Bé, doncs, mireu, jo no parlaré de la desigualtat, perquè és un tema que m'interessa moltíssim, crec que verdaderament és el més greu que ens està passant al món, o diguéssim, una de les coses que portarà unes conseqüències més terribles, però és un tema, primer, que hem sentit una magnífica conferència tractant de la desigualtat, i per altra banda penso que és un tema sobre el que s'està treballant bastant. Jo volia sobretot parlar d'un altre aspecte, és a dir, més de la corrupció i de la confiança, el nostre sistema de valors. És a dir, tot l'aspecte, podríem dir, cultural i com ha anat canviant, com perquè en aquest moment puguem percebre que la corrupció té una certa tolerància. Us he de dir, per començar, que, per exemple, com que aquests dies, doncs fa molt pocs dies, que hem viscut un episodi important a Espanya, que ha estat el de la moció de censura, per mi va ser una gran satisfacció que es produís aquesta moció. Però hi ha el marge de les diferències polítiques que pot implicar, etc., pel fet que em semblava absolutament intolerable que un país permetés que els seus màxims dirigents estiguin tan clarament implicats en la corrupció. És a dir, més enllà de si és més de dretes, més d'esquerres, més del mig, més de les vores, el tema de la corrupció és un altre. El tema de la corrupció és un tema ètic i jo crec que aquí no es pot cedir. Si cedim amb això, ja, evidentment, si aquells que haurien de donar l'exemple són els primers que es mostren corruptes de la pitjor manera, doncs, evidentment, no es pot demanar llavors a la població molt més senzilla que, i sense tantes responsabilitats que sigui correcta, sinó que es pot entendre que tothom vagi seguint aquest model. De manera que penso que ens ha salvat d'una gran vergonya el fet de que finalment s'hagi pogut treure del govern i que això hauria de ser una lliçó pel futur. De tal manera que qualsevol govern que es demostri corrupte, sempre n'hi haurà que tenen un de corrupte per aquí i per allà. Això és molt inevitable. Però quan veiem un element tan greu com el que hem vist últimament, amb tot un sistema muntat, crec que realment la població ha de reaccionar i allò que es diu, permeteu fotre'l fora, sense miraments, sigui de dretes, d'esquerres, dels peus o dels altres, perquè això és intolerable. I això corromp tota la societat. De tota manera, volia dir, en aquest sentit, que hem posat tot el focus en els polítics i no hem posat el focus a les empreses. I en realitat, ells són corruptes perquè algú els ha corromput. És a dir, hi ha una responsabilitat brutal de les empreses, de les grans empreses, que sabem fins a quin punt fan beneficis, en passar per damunt de totes les normatives i en comprar i fer el que calgui perquè els hi surtin bé els negocis. I jo crec que aquest és un aspecte que no s'ha emfasitzat suficientment. La normativa real, per mi, fora empresa que es demostra que ha corromput amb algú, fora. No pot tenir més un contracte públic. I quan ho sabem al públic hauríem de boicotejar els seus productes, suposant que es tracti d'uns productes que podem comprar. Per què? Perquè hem de mantenir l'ètica pública, si no estem perduts. Parlant del sistema ètic públic i de com ha evolucionat, mireu, jo crec que estem en un moment molt delicat. Dit molt ràpidament, perquè el temps és molt curt, hi va haver una època, en l'etapa del feudalisme o dels països totalitaris, un dels efectes més negatius d'aquestes formes de govern és que bloquegen l'energia pública. Ho he vist molt clarament, per exemple, en altres moments a Cuba o en els països socialistes, on la gent no podia arreglar-se a casa seva perquè hi tenia ganes i fins i tot hauria fet l'esforç, però diguéssim que el govern bloquejava la possibilitat de tenir materials i de tenir. Això va passar en una etapa de la història. I el capitalisme, al seu començament, té un gran avantatge perquè desfà aquesta mena regnes de taifes que impliquen que si una terra és d'un compte no la pugui tocar ningú i encara que tothom es mori de gana, doncs no es pot fer res.
El capitalisme va trencar això i va permetre que l'energia de tota la població es pogués manifestar. I això ha donat doncs, molta emprenedoria i ha donat un gran desenvolupament a la societat. Però això ha arribat un moment que se'ns gira en contra. En aquest moment es gira en contra. S'ha d'entendre per què va succeir i per què va tenir èxit i com ha beneficiat i, per tant, per què ha estat recolzat per molta gent. Però s'ha de veure també que hem arribat a l'altre extrem. Per quina raó? Per moltes. No tinc temps ara de desenvolupar-les. Però només us diria, a veure, aquí hi ha una qüestió que és, en aquesta etapa, o sigui, tot el capitalisme el que fa ja és emfasitzar l'individualisme. Enfront de la norma, enfront d'aquella norma que bloquejava l'energia social, destrucció de la norma i potenciar la capacitat, per tant, per damunt de la norma. En l'individualisme, per tant. Ara, això arriba en aquest moment a un extrem en el qual s'arriba a negar que sigui important el grup, que sigui important la col·lectivitat. I ja només és individus. I l'individu, quanta més força tingui, doncs que arribi on sigui, perquè llavors tenim tota la competitivitat. Què ens porta això? Tornem a la llei del més fort, tornem a la llei de la jungla. És a dir, tota la normativa que ens hem anat donant s'està destruint en aquest moment. Em direu, no, que hi ha moltes normes. Sí, però fixeu-vos que són normes... Què em dius, que ja has acabat el meu temps? No, que acabo. Ens hem donat moltíssimes normes, però moltes vegades són normes que compliquen la vida en les coses petites, en els que anem a pagar una factureta, en els que tenim unes coses quotidianes a resoldre, i en canvi veiem que al nivell més alt no. És a dir, què veiem en aquest moment? Els grans lobbies del món estan passant per damunt dels estats justament per impedir que les normes de caràcter nacional puguin impedir els seus negocis. Bé, acabo perquè... Temps és molt curt i no tinc temps de seguir. Ho seguirem i després estarà bé que entrem en debat no només aquí a la taula sinó amb la resta de les persones que són aquí. Si se'm permet la referència periodística, ara que la senyora Subirats deia que la lluita contra la corrupció és també un tema de valors i d'ètica, recordar que en Xavier Binader deia precisament això, que el combat contra la corrupció és fonamentalment un combat ètic, és un combat polític i també és un combat sociocultural. Gràcies, Neus, i bona tarda a totes i a tots. I gràcies també a la Neus per recordar el Xavier Binader, que sabàs coneixia, anem a dir-ho així, de lluny i de prop. Jo m'afegiré a l'esmena del Joan i faré 5 idees fonamentals en aquests 5 minuts d'en flaixos, i d'un debat que pinta molt interessant. Una, sobre la legitimitat primera, sobre jo crec que la legitimitat arrelada de la desconfiança, finalment. Fa poc que, si l'humor és una deformació de la realitat, fa poc que un humorista gràfic molt estimat, que es diu Ferreres, deia, algú creu encara, algú confia encara en la justícia de l'estat espanyol? I l'altre responia, sí, Florentino Pérez. Aleshores, aquest era l'acudit, no? Jo crec que és una expressió que expressa un malestar i que ens treu també d'un miratge. Quan un senyor que construeix el paradís fiscal luxemburguès presideix la Comissió Europea, es diu Juncker. Quan tenim un estat on hi ha una cosa que es diu doctrina Botín, que es diu fonamentalment que si ets banquer i ets ric no vas a la presó i ni tan sols et jutgen. Quan hi ha un forat de 60.000 milions d'euros nets que ha costat el forat bancari i no hi ha un sol responsable condemnat i no ha tornat ni un sol cèntim d'euro. Quan veiem com 10 anys després s'intenta fer justícia en el cas Pretòria, que en la lletra petita algú haurà de recordar que comença amb el cas Privanza BBVA, el primer banc de l'estat espanyol, per al·lusió i esquemes d'indústria del frau fiscal. Quan els tres partits fonamentals d'aquest país i de l'estat espanyol estan condemnats per finançament il·legal. Quan la resposta al frau fiscal persistent, continuat i estructural es diu quarta amnistia fiscal. Quan les portes giratòries, després en parlarem, crec que era interessant el que deia el Joan, no? O quan parlem tant de pobresa energètica, per no parlar de riquesa energètica i dels beneficis pornogràfics que les grans elèctriques prestant un servei
universal, que és això el que són, fan el que fan, o quan la història pròpia telefònica explica com ha sigut el capitalisme als amiguets a l'estat espanyol, no? Portes giratòries, què sap Eduardo Zaplana de telefonia mòbil? Què sap? Per ser delegat a l'Europa de l'Est durant tants anys. O quan acabem darrere un informe demolidor de la Unió Europea sobre com s'ha fet el tren de gran velocitat a l'estat espanyol, que és un autèntic escàndol que també hauria de provocar manifestacions, home, doncs la legitimitat social de la desconfiança és més que òbvia. El que em preocuparia és que encara confiéssim, no, en un esquema que socialitza pèrdues i privatitza guanys. Dos, perquè el temps passa i sempre passa factura del que ha fet i que no ha fet. El manifest anticorrupció de Manuel Vázquez Montalbán és de l'any 1990. Té 30 anys, està publicat al País i tot el que diu allà que s'ha de fer no s'ha fet. I ell ja advertia, o es construeix una cultura democràtica o caurem pel parany del nihilisme i del cinisme, que ens portarà també a pensar que tots són iguals i que no hi ha alternativa. I jo crec que és veritat que no hi ha una sortida populista ni facileta a la qüestió de la corrupció, però pretendre respondre a la falta de qualitat democràtica amb menys democràcia em sembla un suïcidi o una terrible idiotesa. No? Jo no crec, després d'estar treballant en equip amb molta gent, que estem parlant de casos aïllats ni de pomes podrides. Ho sento molt, lamento, no? Tenir una tradició, crec que és estructural, que és sistèmic o estructural, i això va al punt 3. Quanta democràcia aguanta realment el capitalisme? Estic molt d'acord amb el que deia la Marina, de corruptes i corruptors, o el cas Palau no s'explica sense Ferrovial, o el cas Bárcenas no s'explica sense Villarmir, perquè sempre parlem dels corromputs, però mai dels corruptors. És veritat també que l'interès privat mai corrompeix l'interès privat, corrompeix l'interès públic, no? I corca la democràcia, l'estat de dret, i es fonamenta també en una cosa també de qualitat democràtica, que és en l'exclusió política absoluta de les classes populars i dels més vulnerables. I jo crec que hi ha en aquesta dialèctica entre capitalisme i democràcia, on la seva història, malgrat el mite, és una relació permanentment tensa, la instància política, la instància de l'estat de dret, la instància democràtica no ha pogut encara, no, limitar el poder econòmic. Quatre, essència i aparença, i jo crec que són preguntes que ens hem de fer en la crisi que estem vivint fa temps. Això és una democràcia o és una poliarquia? Això és una democràcia o és una plutocràcia? Perquè finalment aquí més té. I al final ens donen el dret a escollir entre quina franja de les èlits ens governarà. I llei de transparència, sí, la llei sueca és del 1766, com s'ha dit tantes vegades, fa 250 anys. La llei catalana, com qui diu, encara està al bressol i acaba de néixer fa 2 anys. Per tant, hi ha condicionants institucionals, jurídics, polítics, de bagatge cultural. El franquisme, sempre parlem que va ser un crim continuat en termes antirepressius, però fonamentalment va ser una corrupció continuada, també impune, quan es va fer la transició, també impune, de totes les riqueses i totes les fortunes. I no s'entén el Demetrio Carceller, el màxim defraudador fiscal de Catalunya, amb 500 milions d'euros defraudats, sense el Demetrio Carceller, que ja sortia als boes del 59 en comptes a Suïssa. I tot això ha quedat en la més estricta impunitat. I a mi el que m'indigna no és la corrupció, és la impunitat de la corrupció. I a més va per classes i és classista. El senyor Núñez i Navarro, el senyor dels xanfrans, havia d'estar a la presó 700 dies i en va estar 38. El senyor de la Rosa n'havia d'estar 600 i en va estar 22. El senyor José Mestre, l'empresari de l'any que dèiem en aquest país, el 2010, havia d'estar 3.000 dies a la presó per narcotràfic directament amb els càrtels colombians i ha estat 500 dies. I la mitjana de compliment d'un pres social en aquest país són 2.726 dies que compleix íntegrament. I això sí que genera desconfiança, desigualtat, òbviament, i una absoluta corrupció de qualsevol principi democràtic. I l'última, òbviament, per posar el bri d'esperança, jo crec que per suposat que hi ha alternatives. I depèn única i exclusivament de la voluntat política. I l'única limitació que hi ha ara per desplegar mesures institucionals d'arquitectura, no? De la integritat, d'arquitectura, de la decència, és el poder polític que ha legislat no? En un sentit moltes vegades contrari. Jo crec que l'art de l'estat que l'art de la democràcia i de l'estat de dret és que tot té límits, no? I el capitalisme moltes vegades em sembla que no els té pas, que és una revolució permanent contra els límits. I l'altre, com a contrapunt, també, què ens ha generat confiança i introduir una perspectiva de gènere? La Maria Mas,
del moviment veïnal en el cas Palau, 15M per a Rato i la Simona Levi en el cas de Bankia, l'Itziar González en el cas de corrupció aquí, aquí al costat, a Ciutat Vella, amb les llicències turístiques, amenaçada de mort, una regidora de Barcelona, segle XXI, o la enyorada que ja ens va deixar Montse Gasull, regidora d'Esquerra, que sola i en solitari contra els partits propis i els altres va denunciar el que avui coneixem com Petrum 1, Petrum 2, Petrum 3 i Petrum 4, és a dir, que els partits ja no es financen il·legalment, és veritat, es financen les fundacions. Senyor Casajoana. Moltes gràcies. Jo començo amb una idea que ha dit en David. El que el més preocupant és la impunitat. Doncs jo crec que corrupció, evidentment, n'hi ha tot arreu. És part de la condició humana. La diferència és que en un lloc les persones que practiquen la corrupció van a la presó i en altres llocs no. Llavors, és, jo crec que s'ha parlat d'erradicació de la corrupció, impossible, des del meu punt de vista. Ara, se la pot combatre, és com netejar una casa cada dia, no? Les cases s'embruten encara que no s'obrin, encara que no hi vagi gent, però si es neteja cada dia, doncs la casa està neta. Llavors, aquest és, em sembla que ha de ser el plantejament. Aquí es parla d'alarma social amb la corrupció. Jo crec que em sembla que la societat espanyola hi ha una gran desproporció entre la corrupció real i la sensació que en tenim. La nostra no és una societat profundament corrupta. Ho dic perquè comparativament jo he viscut a països que eren profundament corruptes i sé el que són. És a dir, un país corrupte de debò és un país on et para un guàrdia en una cantonada i et diu que t'acabes de saltar un semàfor quan no és veritat i t'exigeix que li donis 100 pesos. No? Llavors, això és un país corrupte, de bo, quan vas al jutge i resulta que l'han comprat l'altra part i que tens un problema perquè et casca una condemna per una cosa que no has fet, perquè l'ha comprat algú. On un inspector d'Hisenda està comprat i et fa xantatge, això és un país corrupte. Llavors, a Espanya, jo crec que si algú vol anar a la presó ràpid, oferir-li un sobre amb un jutge és de les vies més directes. O oferir-li uns diners, uns bitllets a un guàrdia civil, jo crec que també és un procediment per dormir a casa d'ell. Llavors, què vull dir amb això? Que hi ha una desproporció, perquè en canvi tenim una percepció de la corrupció molt alta. Per què? Doncs jo crec que és, Rumiano, jo crec que és per la concentració de la corrupció. Es concentra en el món polític i encara més, es concentra en el finançament dels partits polítics. Llavors, això, bueno, és, tots els casos que s'han esmentat venen d'aquí. Hem parlat de Gas Bárcenas, Gürtel, no sé què. Bueno, la corrupció que ens està creant una gran alarma està relacionada amb el finançament dels partits polítics. Amb dues coses més està relacionada. Està relacionada amb la llei de contractes de l'Estat i està relacionada amb la requalificació de terrenys públics o de terrenys per la construcció. Doncs aquesta alta concentració, què vol dir? Que tampoc seria tan difícil que ens n'ocupéssim, perquè si, aviam, no cal revisar gaire les lleis que tenim sobre finançament dels partits polítics o sobre la llei de contractes públics, el que caldria és aplicar-los. Per exemple, la Marina ha dit una cosa que és elemental. És a dir, no hi ha corrupt sense corruptor. Llavors, les empreses, què passa? No? Molt bé. I ella ha dit la solució evident. És a dir, si una empresa corromp un polític per obtenir un contracte públic, una concessió, el que sigui, doncs se l'ha d'inhabilitar perquè es presenti a contractes similars durant un període. No? Bé, això forma part del Codi Penal espanyol. Això ja hi és, el que passa és que no ho veiem. Com és? No s'està aplicant. Però això és elemental, perquè si una empresa, diguem una empresa cotitzada, una de les empreses de l'IBEX, grans empreses de construcció, si es comprova que han participat en un d'aquests processos de finançament il·legal d'un partit i es condemna als directius d'aquestes empreses, es produiran uns quants fenòmens. Primer,
si aquesta empresa no pot participar en més concursos, les accions cauran, perquè els propietaris de les accions diran no, aquí ja no es poden fer diners com fins ara. Doncs el benefici potencial es redueix i, per tant, les accions cauen. I, per tant, un directiu, el culpable, va a la presó, perquè la culpabilitat és individual. Però tots els altres se'n van a casa, perquè els accionistes amb junta general diuen escolta, jo no vull perdre diners. I estic perdent diners perquè vostè s'ha carregat l'empresa per finançar il·legalment aquest partit. Doncs aquí el problema que tenim és que no s'està aplicant. Ja dic, és un problema molt concentrat, crec que el 80, crec que no m'equivocaria, és a dir, que el 80-85% de la corrupció està més o menys localitzada a prop de fenòmens de finançament de partits polítics, de concessió irregular de contractes públics i de requalificació de terreny. Doncs si ens ocupem d'aquestes tres coses i apliquem de debò la llei, per exemple, una altra cosa que hem parlat, qualsevol que googlegi OECDE corrupció veurà que hi ha una normativa de l'OECDE sobre la corrupció fantàstica. Ara no s'està aplicant. Vull dir, jo no veig directius que vagin a la presó per practicar la corrupció. Llavors, bueno, crec que el que s'ha de fer és exigir. No és fàcil, eh? No és fàcil perquè qui ha d'aplicar aquestes lleis? Qui ha d'aconseguir que s'apliquin els polítics? No? I aquí estem demanant una mica als conills i a les perdius que redactin la llei de caça. És a dir, no ho faran voluntàriament, s'ha d'exigir. Una paraula final sobre el que ha dit en Joan de les portes giratòries i jo crec que efectivament té raó, és a dir, no podem, home, hi ha una opció que és ser governats per monges de clausura o per frares de clausura, oi? Però si no fem això, que no crec que fos bo, jo prefereixo governants que coneguin, que jo prefereixo un governant que hagi sigut autònom, que hagi estat a l'atur, com l'actual president, que sàpiga el que és una empresa, que sàpiga el que és haver de decidir si defraudes a Hisenda o no, segons en una situació determinada, etc, que conegui la realitat, no? Que sàpiga, per exemple, els autònoms, el bombardeig d'obligacions fiscals a les quals estan sotmesos. Jo crec que això és molt important. Ara, llavors què hem de fer? Una llei d'incompatibilitat saltant-ho? No, jo crec que hauríem d'anar per una altra via. Les incompatibilitats crec que és un error. S'ha d'anar per la via de conflicte d'interessos. És a dir, simplement el que incorre en conflicte d'interessos se l'inhabilita, que és el que s'està fent al món anglosaxó. Llavors, se l'inhabilita ell i les empreses que se'n beneficien. No, després puc explicar una anècdota, no ho explico ara per no allargar-me, però és que crec que via conflicte d'interessos, si s'aplica amb una mica de serietat, s'acaba amb moltíssima corrupció i a la vegada no cal ser governat per frares que no coneguin la realitat econòmica del país. Bueno, gràcies. Es poden interpel·lar entre vostès, senyor Fernández, ha demanat la paraula, ho dic perquè el concepte d'impunitat ha sortit en totes les seves intervencions. Ara el senyor Casajoana, com a última persona que ha intervingut, també parlava sobre la legislació que hi ha a l'hora de finançar els partits polítics, cosa que no existia fa molt de temps, però és veritat que ens hem trobat amb sentències, aquesta llei no s'aplica, amb sentències de aforaments, amnisties, condonacions de deute, etcètera, etcètera. Senyor Fernández. Jo molt ràpid, perquè són molts temes. Jo crec una, que quan parlem d'àmbits d'on està situada la corrupció, que deia el Carles, jo estic d'acord en què està molt ubicada. Està ubicada on hi ha poder, hi ha corrupció, on hi ha poder i on pot haver-hi abús de poder. I per tant, està bastant ubicada, no?, en l'àmbit giratori entre elit política i elit econòmica i elit financera, en el cas que ens ocupa de l'estat espanyol i també de Catalunya. Dos, jo diferiria que no és només corrupció política, perquè si no entenc perquè els Carulla, els Carceller, els Quatre Cases, els Anaúja, els Godia o Leo Messi formen part de l'estructura del frau fiscal. I em deixo tots els noms de, la, no? de les classes altes majoritàriament d'aquest país, amb excepcions, òbviament, però sí que ho ficaria els focus de la corrupció a casa nostra en efectivament el finançament dels partits polítics, dos també, com s'ha assenyalat, en el tsunami immobiliari brutal que ha viscut aquest país. La Constitució diu
els poders públics combatran l'especulació i han fet tot el contrari, començant per Rodrigo Rato, que va ser l'impulsor de la liberalització del sòl, és a dir, feta la llei, feta la trampa. Tres, la concertació doble público-privada. Sí, és el Consell Nacional del Mercat de la Competència qui parla de 48.000 milions de sobrecost de l'obra pública a l'estat espanyol. I és el fiscal anticorrupció, Sánchez Ullet, que diu que en el capitalisme relacional a l'estat espanyol la corrupció és una temptació estructural. Si no ho diu un que passava per aquí de la CUP, és el fiscal, el que ha sigut fiscal anticorrupció a Catalunya. Quatre, la indústria de frau fiscal, amb les variacions que jo crec que s'han de matisar, com deia el Joan, que no són coses diferents, no? I cinquena, l'economia global del delicte. I l'altre, que és un debat que ha sortit molt recurrentment, que és el de les portes giratòries. Jo crec que és una trampa reduir el debat de les portes giratòries, sincerament, al currículum professional o laboral de A o de B. Perquè si entrem aquí, entrem aquí. I aleshores agafem els 48 exministres que estan en consells d'administracions de l'IBEX 35 i parlem de quines competències i quina meritocràcia tenen per estar asseguts allà. I l'exemple que he posat abans d'Eduardo Zaplana em serveix perfectament. Un senyor que deia que estava en política per forrar-se i que necessitava molts diners per viure. Per tant, reduir això és no entendre la relació entre poder econòmic i poder polític, entre el cicle diner, poder i diner. I en la gramatística pràcticament d'Aristòtil. I aquest és el problema de les portes giratòries. Segur que hi ha persones que tenen moltíssima vàlua professional, de fet en aquesta taula hi ha una persona que ho pot acreditar i és el mateix senyor Major, però el problema que ha portat això no és, és que ara hem d'estar governat per frares, no està governat per lladres, en tenim més que suficient. En tenim més que suficient. Aleshores, ni una cosa ni l'altra, perquè si no estem convertint l'ètica i la democràcia pràcticament en un miracle. I no és això, o sigui, no pot ser això. Per tant, el fenomen giratori és quan, com s'ha dit aquí abans l'Hernán, quan es captura l'Estat i quan hi ha un capitalisme als amiguets i quan fem un castor, home, i quan rescatem un castor enmig de la crisi i li donem 1.350 milions d'euros i som capaços de corrompre fins als límits geogràfics del mar sense cap procediment, que és el cas Castor. I després resulta que hem de rescatar Florentino Pérez. Aquest és el problema de les portes giratòries, que el capital colonitza l'Estat. I l'interès privat, com deia Roberto Scarpinato, deia l'estat de dret s'acaba quan una tribu el colonitza. I és la persona que sap més del que és la màfia a l'estat italià i per això parla d'una tribu que colonitza l'estat. I hi ha uns interessos, que són els de l'IBEX 35, que sempre tenen una amplíssima cobertura. Per tant, el debat de les portes giratòries és un altre. I després, llei d'incompatibilitats en tenim una. Per què ens serveix? Perquè el senyor Santi Vila, exconseller de Territori, legisli a favor dels interessos d'aigua des de Banyoles per evitar la seva remunicipalització i el dia següent que caduquen aquelles incompatibilitats s'incorpora com a director general. Segur? Aquí hi ha conflicte d'interessos o no? Reconec que és la llei, però aleshores hem aconseguit dilatar aquest conflicte d'interès que és jo t'ajudo, tu m'ajudes, a 300, 720 20 dies. Aleshores, ha d'haver-hi inhabilitació. I això és un debat que, posades en perfils professionals intachables, clar que és un debat, però és que em sembla que també que tots estarem d'acord que la qualitat de la política en el nostre país s'ha anat degradant molt, i el problema de les portes giratòries és precisament que unes elites privades, la teoria de les elites extractives no és de la CUP, és de dos economistes nord-americans que diuen com aconsegueixen que els poders econòmics aconsegueixen que es legisli a favor del gran capital, de les grans corporacions i de les grans fortunes. I la teoria del capitalisme als amiguets tampoc és una teoria del marxisme clàssic o heterodox, és una teoria de la pròpia economia liberal, perquè com diria Adam Smith, i ja sé que és una mica contradictori que jo citi Adam Smith, a la seva teoria general de la moral econòmica deia no hi ha major factor de corrupció que la veneració pels rics i el menyspreu pels pobres. Hi ha les tres paraules demanades, senyor Major, per ordre. Sí, a veure, per dir tres coses, totes elles referides al que ja s'ha dit. Quan jo m'havia fet un esquema d'això, m'havia fet un esquema en el que deia quins són els àmbits importants on hauríem de trobar la corrupció, i deia finançament dels partits polítics, contractació d'obra pública, especulació i plusvàlues urbanístiques, els tres mateixos títols, i n'hi afegia un tercer, que és allò que he dit abans de pressa,
però que segueixo dient-la ara i ho repeteixo, la facilitat de l'elusió fiscal sense cometre delicte. És a dir, és el frau de llei, jo diguem com em vulguis, cada un té, jo no soc advocat i per tant no d'allò, però jo penso que quan un bufet d'advocats són tan llestos que troben la manera d'allò, jo no em crec que siguin més llestos que els que han fet la llei. I per tant vol dir que d'alguna manera, si són tan llestos com els altres, els que han fet la llei saben que allà hi ha un forat. I això a mi em fa l'efecte, doncs, que és un dels elements que d'allò. Aquest és el punt número 1. El punt número 2 és quan heu dit lo de la inhabilitació. Nosaltres diem massa vegades que quan passa una cosa a Alemanya dimiteixen i aquí no dimiteixen. Bueno, doncs hem de fer alguna cosa que equivali a la dimissió, encara que no sigui voluntària, que no vol dir que, i la discussió és en quin moment s'ha de dimitir. No, la discussió per mi no és en quin moment s'ha de dimitir. La discussió és en quin moment s'ha d'anar a la inhabilitació i si la inhabilitació ha de ser temporal o ha de ser més llarga. Però ja que no hi ha dimissions, doncs trobem alguna manera. No? I la tercera cosa, que no l'heu agafat, però que... diem amb raó que una de les millors eines contra la corrupció són els mitjans de comunicació. I per tant demanem la independència dels mitjans de comunicació. No siguem il·lusos. En aquest moment la crisi dels mitjans de comunicació és tan gran que han de tenir padrins, perquè si no, no poden funcionar. I per tant això és una modificació molt més important de la que pot semblar, dir-ho així ràpidament, i llavors aquesta debilitat dels mitjans de comunicació influeixen en la imparcialitat, influeixen en la versió, en la manera de presentar les coses, cada un explica el seu relat i no l'objectivitat. Jo sempre ho he dit i he estat en un mitjà de comunicació important, no? Sempre ho deia, l'opinió ha de ser plural i lliure, però la informació ha de ser objectiva. Ens agradi o no ens agradi, però això no s'està complint en aquest moment enlloc. I una altra de les coses que ha creat aquesta situació és la necessitat d'algun tipus d'ajut, sigui en forma de subvencions, sigui en forma de comprar molts números d'un diari, sigui en forma tal. Bé, això és un problema, que per això jo deia abans, que cada problema d'aquest els hem d'analitzar per separat, perquè segons quins tipus de lleis fem, no es, això no ho canviarà, entens? I hem d'analitzar molt bé cada una d'aquestes realitats i per això ara n'he dit aquestes tres. Gràcies. Bé, una mica en aquest mateix sentit. Quan tu deies, bueno, podem dir que potser un 80 o 85% de la corrupció la tenim localitzada en aquests aspectes. Clar, hi ha una cosa que és molt clara. Per què? Perquè això es construeix públicament per una raó molt clara, perquè els partits els interessa pel combat entre ells treure els drapets dels altres. Ara, quan no estem en aquest àmbit, tot això no se sap. El cas dels mitjans de comunicació n'és un. Jo he estat a l'Ajuntament com a regidora 7 anys i em vaig quedar de pedra quan vaig veure que sistemàticament l'Ajuntament passava diners, i suposo que ho segueix fent, no ho sé, però m'imagino. Per què? Perquè si no els mitjans deien, atenció, si no em dones això, t'ensorraré, et faré una campanya que no te n'aixecaràs. Tal qual, no amb aquestes paraules, però amb la mateixa cruesa. Bé, doncs això també és corrupció. Amb l'afera aquest que hi ha hagut a Madrid amb la senyora Cifuentes. Cifuentes, què hem vist? Ah, la universitat també. També resulta que hi ha corrupció. I això només ha sigut una punteta, però segurament que si ens poséssim a buscar trobaríem més corrupció. És a dir, estem aquí pensant que hi ha corrupció en un medi perquè s'hi ha posat el focus per raons polítiques i de lluita política, i menys mal, però estem descuidant altres àmbits. Per tant, enfront d'això i pensant en termes constructius, jo segueixo pensant, és tota la societat
el que necessita tenir un altre nivell ètic i un altre nivell cívic. Perquè tot el que està passant està destruint les bases. Em va impressionar molt ja fa anys que vaig llegir un llibre de Habermas, un filòsof i sociòleg alemany de molta profunditat. I ell deia, no solament estem destruint la naturalesa externa, estem destruint la naturalesa interna. I què volia dir la naturalesa interna? Volia dir aquella que la humanitat ha anat construint al llarg de mil·lennis per conviure sense matar-se. És a dir, les normes, els valors, la manera d'entendre's, no? el que considerem que està bé i el que no està bé, tot això que ens permet un cert grau de civilització, que justament és el que ens ha permès de superar la jungla, la llei de la jungla, no? I que ens ha permès doncs, que els febles també tinguin dret a la vida i també puguin seguir endavant. I tot això, diu el Habermas, ho estem destruint, i ho estem destruint en aquesta etapa. Perquè és l'etapa, fixeu-vos, en què des de la política s'ha dit molt sense complexes. És a dir, tot això que resulta que havia acumulat la humanitat i que en gran part vehiculava l'Església, no ho oblidem, Jo estic fora de l'Església i crec que millor. Però és veritat que l'Església, en certa manera, durant mil·lennis, va ser una garantia, amb els seus pros i contres i tot el que vulguem trobar, d'un manteniment d'uns determinats valors, encara que només fos perquè t'amenaçàvem anar a l'infern. Quan no hem tingut l'infern, doncs resulta que cadascú a veure qui pot més. Llavors, això per mi és molt important. I fixeu-vos que això es reflecteix en un altre fenomen que aparentment no té res a veure, però que és com les humanitats van desapareixent de les universitats, dels currículums, és a dir, no cal estudiar filosofia, no cal estudiar ciències socials, en què estudiem enginyeria i ja n'hi ha prou, no? La tècnica. No, jo no dic que no. Jo vaig fer polítiques, a més. Pues no tinc el màster, però vaig fer polítiques. Molt bé. A veure, jo el que estic dient, evidentment que no estic dient que no s'hagi d'estudiar enginyeria i que no estic dient que el gran progrés de la humanitat en els darrers anys no ha sigut ètic, ha sigut tècnic i científic. Això és una evidència i que això ens ha procurat molts avantatges. Ara, si destruïm l'altra part, si el desequilibri és tan gran entre la part tècnica i la part ètica, el desastre està anunciat. De manera que jo crec que hem de fer un gran èmfasi en veure com tornem a posar els aspectes ètics i els aspectes de responsabilitat dels individus. I això, per mi, des de l'escola primària. Això com a resultat d'enquestes, ho dic no com a idea, sinó com a resultat de recerca d'anys, em va sorprendre molt la primera vegada i als anys 80 que vaig trobar que la gent jove no assumia cap responsabilitat respecte dels grans, respecte dels pares. A la pregunta de vostè si té un problema de salut, de tal, a qui recorre? Els joves em deien els pares i mares. Els grans deien a ningú. És a dir, als joves no se'ls hi ha transmès, cosa que s'havia transmès en moltes generacions i que encara ho trobem en els immigrants actuals, en els nanos que venen. Quan he analitzat redaccions i tal que fan, i diuen, explica'm un dia de la teva vida quan tinguis 35 anys. Diu, hauré treballat molt per ajudar els meus pares, perquè ells s'ho han passat molt malament i vull que visquin molt bé. Quan trobo aquesta redacció, és una escriptura immigrant. Ni una d'aquí no em diu això. Falta de responsabilitat. No transmetem la responsabilitat respecte a lo públic i respecte a que la democràcia vol dir responsabilitat de tothom, de cadascú, per mantenir-la. Sempre estem com reclamant en els altres i en els poders públics, però no assumim aquesta responsabilitat. De manera que jo crec que la solució hauria d'anar molt per les formes d'educació i, podríem dir, l'assumpció més col·lectiva de responsabilitats respecte al públic i de la democràcia. Aviam. A sobre educació, per continuar amb això, jo crec que estic d'acord amb en Joan el que ha dit de la que potser no hi ha una correlació directa entre corrupció, desigualtat, no ho sé. En canvi, estic convençut de que hi ha una correlació directa entre el nivell d'alfabetització d'una societat i la corrupció que té 50, al cap de 50 anys.
És a dir, crec que hi ha estudis, per exemple, jo crec que Juan Ignacio Sánchez Cuenca n'ha fet algun o n'ha citat algun, de Suècia, una de les societats menys corruptes, era la que fa 100 anys hi havia més alfabetització d'Europa. És a dir, que em sembla que hi ha una correlació. Després, una altra idea del que hem parlat aquí. A mi, quan es parla de corrupció, em fa por que sovint es barregen masses coses. Hi ha moltes actituds que no són ètiques, però no són ètiques privades. El senyor Messi, per exemple. Bé, jo no ho sé, sé que ha tingut unes discussions amb Hisenda que sé que són números amb molts zeros perquè són els que ells fan anar, no són els meus, no són els nostres, oi? Però jo això no ho barrejaria amb corrupció. Això és un tema d'ètica, pot ser un delicte fiscal, alerta. Està condemnat, eh? Pot ser, està condemnat. Pot ser-ho, però vull dir, no crec que... Jo crec que és molt important delimitar, saber exactament de què estem parlant. Per una raó molt senzilla, perquè els principals interessats en què no sabem, en què no sapiguem ben bé de què parlem i en barrejar-ho tots són els corruptes, perquè al final la millor cobertura que tenen és de corrupció n'hi ha tot arreu, tots els partits són iguals, tothom hi cau, que el que estigui lliure de pecat que tiri la primera pedra, etc etc. I no, el que hem de fer és identificar cada cas concret i delimitar molt bé què hi ha. I després una cosa que, sobre les portes giratòries, que és una anècdota personal però que a mi em va sorprendre molt, encara em sorprèn avui i crec que és rellevant. Jo col·laboro, jo ara com a diplomàtic fa anys que estic en excedència i per tant tinc plena llibertat per treballar amb empreses privades. No? Llavors col·laboro amb una consultora gran americana que el que fa és posar en contacte inversors amb persones que els poden informar d'un sector determinat o del risc polític que té un determinat país, etc. No? De coses que un inversor necessita saber abans de decidir una inversió. I llavors el que fan és, a vegades són reunions que tinc fora o a dintre d'Espanya, o a vegades simplement converses telefòniques amb inversors que jo no sé qui són fins al moment d'això. No? I em diuen, bueno, parlo, doncs miri, un senyor que vol invertir en tal cosa, en tal altra, en bancs, en tal, i em pregunta el risc polític o pregunta el que sigui, no? O un determinat sector, com el veig. Bé, llavors, abans d'això, per poder col·laborar amb aquesta empresa, em van exigir que fes un petit examen per internet sobre el que podia dir i el que no. La base, la premissa sobre la que ells treballen és que cap consultor d'ells, cap dels experts, pot revelar informació confidencial. De cap manera. No volen que cap client seu tingui accés a cap mena d'informació confidencial. I per què? Doncs perquè si una empresa vol participar, posem en un concurs aquí per una concessió, i té accés al senyor X, té una conversa amb ell, i aquest senyor li dona informació confidencial sobre les condicions, sobre el que ha de fer, sobre no sé què, i un competidor d'aquesta empresa se n'assabenta, pot demandar aquesta empresa, inhabilitar-la, i aquesta empresa perda la capacitat de presentar-se a aquest concurs. I llavors, com que la consultora amb la qual col·laboro no vol que això li passi a cap client, em fa firmar a mi un paper. Cada cop, abans d'una consulta, haig de firmar per internet un paperet responsabilitzant-me d'una possible filtració d'informació confidencial. És a dir, que si per atzar a mi se m'escapa cap informació confidencial que té com a conseqüència que l'empresa que m'està preguntant quedi inhabilitada per participar en un concurs, aquesta empresa després pot demandar a l'empresa consultora que em demandarà a mi i hauré de pagar una fortuna per això. Llavors, clar, em sembla fantàstic perquè això inhabilita totalment, és un sistema que impossibilita
que unes empreses competeixin en millors condicions que altres. I és perquè en el sistema anglosaxó ja s'estan aplicant de forma molt estricta unes normes que si s'apliquessin aquí també hi guanyaríem moltíssim, i que aquí estem anys lluny. A anys llum, estem a una distància de segles encara a aplicar normes tan estrictes. Senyor Fernández, si es veu, m'agradaria introduir el concepte de la ciutadania i l'educació. Breu i Fernández no és molt fàcil, és una mica oxímoron. Però sí que seré breu, perquè torno al mateix paradigma que abans. O sigui, quan parlem de portes giratòries no estem parlant de Pepito, i quan parlem de frau fiscal no estem parlant de Messi. O sigui, Messi és un cas individual, però que hi hagi 80.000 milions d'euros de súbdits espanyols a Suïssa, il·legals i no declarats, és un problema polític o no és un problema polític per la democràcia, per la fiscalitat i per la igualtat? Que els que més tenen més evadeixin, és un problema polític o no és un problema polític? Que l'última amnistia fiscal, 31.000 evasors fiscals, declarin 40.000 milions i paguin la meitat que pago jo? És un problema polític, democràtic i de privilegi i impunitat? Aleshores, estem en les mateixes. I no parlaré del futbol. I una cosa és solució, o sigui, una cosa és corrupció política, l'altra cosa és frau fiscal, però el que està corcant les possibilitats d'igualtat, de serveis públics, de pensions dignes, és que els que més tenen són els que més evadeixen o eludeixen. Perquè després tenim una llei de patrimoni, una llei de societats, que diu que es paga el 30%, i resulta que les grans empreses, com Telefònica, acaben pagant al final un 5, un 6 o un 7%. I els treballadors paguen un 21% d'IVA i el que sigui d'IRPF. Això és elusió fiscal. I elusió fiscal, ja que estem parlant de futbol, perquè Messi i Ronaldo, és la Roja, que són tan patriotes que quan guanyen el Mundial el 2010, en comptes de declarar-ho aquí el 43%, ho declaren a Sud-àfrica el 21%. Home, doncs què vols que et digui? Si estem parlant d'ètica i de democràcia, doncs parlem d'ètica i de democràcia. I si no, parlem de caradura, de negocis i de que la pasta és la pasta. Però aleshores no barregem un debat que parla de corrupció, desigualtat, confiança, democràcia, amb altres coses. Per tant, sí que és un problema polític l'elusió i l'evasió fiscal, i diria que per les arques públiques fonamentals, i si no que li preguntin als tècnics i inspectors d'Hisendes, 80.000 milions d'euros anuals de frau fiscal, se t'escapa un país sencer. Se te'n van hospitals, escoles, atenció als refugiats, pensions, i tot el futur se'n va per la canonada dels que més tenen, que més és pur classisme. O sigui, els més rics són els que més evadeixen. I això m'és igual, si Messi és l'anècdota. Si el problema, si el major defraudador del Regne d'Espanya es diu Emilio Botín, encara avui. Emilio Botín, que tenia 2.000 milions d'euros a Suïssa. I també va anar a l'amnistia fiscal. Ara preguntaria a un treballador o a un autònom que no pagui. La cribilla, Hisenda. Una qüestió, perquè abans, i després ja entrarem en tot cas a donar veu al públic per entrar també en aquest debat, però abans heu esmentat, crec que el senyor Fernández ha esmentat, l'exregidora de l'Ajuntament de Barcelona, sí, Itziar González, que ha estat una destacada activista anticorrupció, i ella sempre defensa que qui té a les mans el poder de poder fer canvis és la ciutadania. Aprofito per recordar, la setmana passada la plataforma Xnet va registrar al Parlament de Catalunya una proposició de llei de protecció integral del paper dels alertadors, això dins l'àmbit de les competències de la Generalitat. Ha rebut el suport de tots els grups del Parlament, tret de Ciutadans i el PP. El Congrés n'està debatent una altra. I Simona Levi deia que és una de les impulsores d'aquest canvi legislatiu, que el 70% dels casos de corrupció els destapen les persones i no les institucions responsables. Què fem amb els alertadors, ara que hi ha el debat de si s'ha d'acceptar l'anonimat dels alertadors o no? Sí, per exemple, no sé, que en vulgueu. I donaríem pas ja també a les persones que vulguin primer, intervenir. Ja que estem amb una invitació de l'Oficina Antifrau, que l'Oficina Antifrau, no?, ja accepta les denúncies anònimes. L'altra cosa és que, com tota denúncia anònima, que en la seva vessant extrema podria portar una inquisició, no?, no?, hi ha un procés no garantista, sense seguretat jurídica, etc., però té uns mecanismes, com a la bústia ètica de l'Ajuntament, que ja ho fa, on s'accepta la denúncia anònima. Ara es valida, es contrasta, es miren mecanismes de documentació addicional, i jo crec que és imprescindible en l'actual conjuntura. Els únics condemnats del cas LuxLeaks, que referia abans l'Hernán, són els dos alertadors, per favor, no els evasors, sinó els que van denunciar. Aleshores, jo crec que sí, però com tot amb límits, vull dir, però ha sigut el propi context de que l'experiència catalana, com a mínim, i estatal, és que aquells que han denunciat s'han quedat sols, i el nostracisme
quan presumiblement qui s'havia de quedar a l'ostracisme, no? I sols eren els corruptes i no els qui ho denunciaven des de dins. Per tant, com tota llei benvinguda, amb els seus paràmetres, amb els seus límits, amb els seus equilibris i amb la seva capacitat de que, òbviament, això deriva i acaba. També hi ha una llei, no?, de protecció de testimonis oficials, però també arriba tard i arriba fruit de la solitud i les amenaces que han viscut molts alertadors en aquest país. Ara penso a la companya de Quamet, que s'han quedat soles denunciant la corrupció, no? Per tant, era imprescindible, fruit de les circumstàncies que estem vivint, i jo crec que és excepcional que s'hagi de recórrer a aquest tipus de mecanismes. Senyor Major, li demano la paraula després de la senyora Casajoana. A veure, jo aquí aplico el mateix criteri que he explicat abans en el tema de la inhabilitació. És a dir, abans ho he dit en el sentit de dir, si no dimiteixen, se'ls pot inhabilitar, i he afegit, cuidado, el que s'han d'establir unes normes perquè una inhabilitació pot ser injusta si resulta que la acusació o d'allò és falsa, entens? Per tant, no és tan fàcil dir, oh, no, pam, inhabilitació, no? Jo tenia un parent que deia, home, fuselleu-lo provisionalment, no? Bueno, no es tracta d'això, però, per tant, ho hem de tenir en compte, això, no? Aquí és una mica el mateix. En el cas d'un alertador, aquest alertador ha d'estar protegit, l'alerta anònima ha de ser acceptada i s'ha de trobar una manera que això tiri endavant sense fer un perjudici irreparable en el possible acusat, sinó d'allò. Jo no tinc prou experiència com per això, però me'n recordo sempre d'aquest fusellament provisional. No? Llavors, els que hi entenen han de trobar la manera, però el que no pot ser és que no es puguin fer, no es deixin de fer moltes alertes precisament per por i per no tenir a la mà proves, que això passa. Jo crec que passa. Aviam, sí, jo crec que la solució d'això és senzilla. S'admeten les denúncies privades o secretes, anònimes, però la investigació no es pot fer pública, perquè si es fa pública llavors és l'afusellament provisional. La investigació només s'ha de poder fer pública si hi ha una denúncia pública. Llavors, ho dic perquè, per exemple, crec que l'Oficina Antifrau, si no m'equivoco, una de les normes que té és que no pot fer públiques les investigacions que fa. Si la investigació va endavant, ho ha de transmetre a la Fiscalia, que és la que ho fa pública, si el jutge decideix, però no l'oficina, em sembla, oi? Doncs és això, és que si no ens podem trobar amb una altra forma de corrupció, que és que el policia que investiga pot filtrar, etcètera, etcètera, no? I llavors aquí es presta a tota mena de formes de novel·la negra. Déu-n'hi-do les filtracions policials que hi ha en aquest estat, cada dos per tres, de sumaris que són secrets. Jo et canvio dues coses, una per tranquil·litat teva i absoluta, tant en l'àmbit institucional com l'Oficina Antifrau, com Anixnet, que són els primers que vam posar en marxa la bústia anònima, per suposat que les denúncies són anònimes i la investigació no és pública. No és pública fins que hi hagi proves verificables, contrastades, i es pugui verificar aquella denúncia. I ho reconeixeré amb la mateixa, no?, honestedat que ho fa la Simona. El 70% del que ens arriba és brossa. És brossa o són conflictes d'interessos, no?, d'enveges, de ganes de que algú... Tot això està, vull dir, quan no és alegrament, i denúncia anònima com si fos la Inquisició i féssim aquí actes de fe. No, no és això. Estem parlant de situacions molt complicades i t'ho explico la inversa. El màxim responsable d'obra pública de la Generalitat de Catalunya fa 2 anys està investigat i processat per conxorxes amb el sector privat econòmic. El director d'infraestructures.cat. Hi va haver una denúncia a un treballador, molt abans de l'acció de la Fiscalia. I el treballador va fer el que se li correspon que ha de fer. Anar al seu superior i dir-li, està passant això. Què va fer el superior? Anar al jefe i dir-li, aquest senyor està dient això. Pregunteu-li ara al treballador en quines condicions laborals està en l'administració pública, en la funció pública, quan ens omplíem la boca que aquí l'obra pública... No? I després passa el que passa, que la línia 9 del metro havia de costar 2.900 milions i ens està comptant en aquests moments 19.500.
Obrim el torn de paraules i en teníem una aquí demanada. Dues, el primer allà al fons, si us plau. I una quarta. Després, al final, no els hi demanaré fer una piulada com aquest matí, però sí que per al·lusions parlar de la relació entre corrupció i mitjans de comunicació. El senyor del darrere, si us plau, que tenia demanat... Només si adreça la pregunta a algun membre de la taula o a la taula en general. Sí, a la taula en general. A veure, m'ha agradat molt la diferenciació entre corrupció i elusió fiscal o frau fiscal. Sobretot perquè estem confonent i tot va parar a la mateixa caixa. Hi ha dues parts que ens hem deixat i espero que la taula em pugui contestar. Una mica més alt. Sí, hi ha dues parts que m'agradaria fer una mica d'esment. Hem parlat de la corrupció, la contractació, de la corrupció a l'adjudicació, etc. Però la corrupció a l'accés a la funció pública és una part molt important i que no estem tocant i que seria molt interessant començar a mirar les oposicions, les bosses de treball, les adjudicacions dels llocs de treball, etc. M'agradaria que la taula em fes alguna reflexió al respecte. Respecte a l'elusió fiscal, hi ha una part també que ens convé treballar. La sentència Messi ens va obrir una porta. Si no recordo malament, el magistrat del Suprem, quan va veure en cassació, es van recordar molt de l'actuació del fiscal i de per què a la sala no havia entrat a actuar contra els assessors fiscals. Els assessors fiscals són la part fosca de tota aquesta trama. S'està obrint una porta, es va començar a obrir amb la sentència Messi, s'ha obert amb la sentència Palau i sembla que ara amb la Gürtel ja és una porta impressionant. No dic una porta giratòria, perquè també m'agradaria parlar, però potser ens estendríem massa. No? Aquesta part l'estem oblidant dintre de la trama corrupta que està afectant a tota la societat. Però no voldria acabar sense evitar tallar-me les venes després de tot el que he sentit aquesta tarda. No? La corrupció es destapa no només per la denúncia, les institucions, evidentment, no, però sobretot per la denúncia individual. Sembla que es comença a treballar amb la protecció del whistleblower, del xivato, i ara sembla que li busquen algun nom més correcte. No? I una protecció, sobretot, tenint companys, vull parlar de l'interventor de Santa Coloma, del secretari de Santander, que han viscut amb les seves carns l'escarni de l'administració només per intentar ser íntegres en aquest sentit. La protecció del denunciant... Sí, acabo de seguida. El que passa és que el tema és prou important i seriós. No? La protecció del denunciant és la part que tenim que treballar a partir d'ara perquè si no, no ho aconseguirem. Els debats importants de corrupció s'han destapat per la petita feina de persones com, per exemple, un jardiner de Reus que, arriesgant-se i mantenint la seva integritat, no es va deixar subornar. Perquè si partim de la base de la impunitat de la corrupció, aquella persona humil es van creure que la podien arrastrar al seu terreny. No? En aquest sentit, voldria fer una reflexió a la taula. És a dir, primer, la corrupció a l'accés a la funció pública. Segona, els assessors fiscals i tercera, la protecció del denunciant. I amb això acabo, gràcies. Gràcies. Hi ha algú de la taula que vulgui fer alguna aportació? No, eren reflexions. No, bueno, sí, jo volia fer un comentari respecte a la funció pública. Mira, evidentment no ho sé perquè són coses que és molt difícil de detectar. Però hi ha un indicador que em sembla interessant, sempre m'ha semblat interessant. A la funció pública hi entren moltes més dones que en el món privat, que en les empreses privades. El qual fa pensar que, és a dir, avui tenim un nivell d'educació de les dones més alt que el dels homes, a Espanya i a Catalunya, en termes de títols acadèmics.
Per tant, si la contractació i la selecció de personal fos neutra, hauríem de trobar més dones en els nivells alts de les empreses que no homes, en una proporció similar a la de les titulacions, si agafem la de les titulacions com un barem possible. No és així, i en canvi, en el cas de la funció pública s'hi acosta més, el qual fa pensar que les formes d'entrada a la funció pública són més neutres respecte a tota una sèrie d'altres aspectes que no pas les seleccions en el món privat. Ja sé que això no implica que siguin totalment neutres i que segur que hi ha història, segur. Però vull dir, com a sistema d'avaluació, sempre tinc una impressió que la funció pública és molt més equitativa, per dir-ho així, que la selecció privada. I jo afegiria una cosa només en aquest aspecte. La Marina ho ha deixat en l'entrada, no?, a la funció pública. Jo diria en la sortida. Quan parlem de portes giratòries, no és només de la política del sector privat, és també de la funció pública al sector privat. I a l'IBEX 35, els consells d'administració, un 30% dels que s'asseuen al consell d'administració venen de la funció pública. I això sí que és pervertir el caràcter neutral de l'Estat, sobretot quan hi ha tornada. Saps? Això us ho deixo perquè, a més, es va publicar l'article del Víctor Lapuente al País, que es deia opositar a empresario. Aquí, realment, si vols guanyar calés, no has de muntar d'empresa. Has d'opositar l'Estat, de l'Estat passes a la política i de la política passes a l'IBEX 35. Ho deia, està publicat al País, si ho voleu recuperar, es diu opositar a empresario. I no deia tant en l'entrada, sinó en la sortida de la funció pública. Senyor Casajuana, breument, hi ha una segona paraula demanada aquí. Sí, faci. Sí, sobre l'accés a la funció pública, una impressió personal. Em sembla que és molt més net a nivell estatal que a nivell autonòmic o local. I em sembla que la raó és que els sistemes decimonònics, que són, com el seu nom indica, de fa un segle i mig, i el sistema d'oposicions, que crec que és nefast per moltes coses, però en canvi sí que imposava transparència i publicitat. I la meva experiència, del que recordo, era molt més net del que es pogués imaginar. I encara ara explico anècdotes que a vegades la gent... Recordo, per exemple, un moment, els exàmens, quan vaig ingressar a la carrera diplomàtica, amb un amic meu, avui ambaixador a Buenos Aires, tots dos a 100 metres de l'escola, ens va aturar un altre opositor que es va posar a parlar molt nerviós perquè havia de fer l'examen l'endemà o aquell mateix dia, això, i ens va dir: no sé què feu aquí. Ell era gallec, jo català, classe mitjana. No sé què feu aquí perquè això no és per vosaltres. Jo sóc nebot d'ambaixador per les dues bandes. Bueno, aquest senyor no va ingressar. I nosaltres dos sí, és a dir, i era molt usual en aquella època. O sigui que vull dir que el sistema era... la transparència i la publicitat funcionaven bastant bé i era molt net. I en canvi, la funció pública després autonòmica i municipal no es va sotmetre als mateixos criteris d'exigència, i em sembla que, ja dic, un moment, el sistema d'oposicions era absurd, però em sembla que igual que era net per ingressar com diplomàtic, ho era per ingressar per fiscal o jutge o advocat de l'Estat o inspector d'Hisenda. I lamentablement no es van aplicar els mateixos nivells d'exigència a les altres administracions. Endavant, sisplau. Jo volia fer una intervenció més en la línia de les solucions, no?, que crec que potser ens les hem deixat una mica. Hem parlat molt dels polítics, hem parlat molt de les empreses, però crec que aquí el principal protagonista és la ciutadania, no?, que és la que pateix la desigualtat, la que té la desconfiança. I crec que una de les solucions clau és poder donar força a el que és la ciutadania, però la ciutadania organitzada, perquè al final parlàveu dels denunciants, no?, i lo dèbils que són moltes vegades. I la contrabalança d'això és tenir una ciutadania organitzada força i forta. I volia ficar una bona pràctica que he tingut la sort de conèixer de prop. Jo he treballat en contractació pública a països de l'est d'Europa, com us podeu imaginar, bastant heavy. I Ucraïna és ara mateix un molt bon exemple de contractació pública transparent, estranyament, un sistema fet per activistes,
i on han tingut el que jo crec que és un encert de ficar tot el que és el sistema de control de la contractació pública, en lloc de tenir-lo a dins del govern, han decidit mantenir-lo a dins de les ONGs. I liderats per Transparència Internacional, però també en diverses ONGs, són ells els que gestionen el que és la denúncia ciutadana. És un lloc on, òbviament, la confiança està a nivells pèssims, no? I crec que és un gran encert perquè, bueno, ho podeu entrar, de fet, si entreu a la web podeu veure totes les contractacions que es fan a Ucraïna, podeu arribar a entrar als plecs tècnics de les empreses que s'han presentat a concursos públics, és a dir, és un nivell de transparència molt alt, però el que han fet és deixar-ho a fora i deixar-ho en mans especialitzades, perquè estàvem parlant de fiscalitat i de contractació. Són temes supercomplicats, jo hi treballo des de fa un temps i continuen sent complicats per mi, i per tant és, escolta, empoderem la societat civil, creem experts dins d'aquesta societat civil que no són ni els polítics ni els empresaris i donem-los l'accés, en aquest cas el que té Transparència Internacional és l'accés directe a la base de dades de contractació amb una eina de BI per poder-les explotar. Vale? No és un accés que tinguin tots els ciutadans tenen accés a una versió simplificada. Tenen també una web on tu pots denunciar anònimament o no, on l'administració pública pot respondre a la denúncia, és a dir, si jo dic és que el meu ajuntament no neteja bé els carrers, l'ajuntament et pot explicar que és que aquell dia es va espatllar un camió, no que tinguin un problema amb la basura. I per tant, crec que una part de la solució passa per reforçar, i crec que no els tenim prou en compte moltes vegades, aquesta societat civil organitzada que pot tenir gent especialitzada a dins, gent amb molt de coneixement, i que a més es poden aliar molt bé amb un altre col·lectiu que potser tampoc tenim tant en compte, que és els propis funcionaris, els funcionaris de base, els tècnics de cada dia, que en general són honestos, crec jo, vaja, jo tots els que m'he trobat ho són, fins i tot els de no tant de base, també n'hi ha molts d'honestos, i crec que aquests dos actors són bons aliats per pensar en solucions més enllà de regulacions, normatives, etc., que també, òbviament, són molt importants en la... I bueno, això... Moltes gràcies. Un comentari. Si no, hi ha una altra paraula demanada aquí, sisplau, i una altra aquí, sí. Hola, bona tarda. Agrair a la taula tota aquesta sessió, que està molt interessant. M'agrada molt el senyor Casamajor, no, el senyor Major, que ha dit que la corrupció sobretot era perquè quedava impune de la nostra mà, dels nostres polítics, estaria el que no quedés impune, que es poguessin inhabilitar. Per fer tot això que estem dient que es podria fer, els papers i les paraules ho aguanten tot. Si no fem passos perquè això es faci, ho podem dir aquí, però si no està al foro que ha de fer i que vulguin i que estan aquests polítics corruptes, no es farà mai, perquè això ha fet un bucle. Vull dir, nosaltres ens pot semblar que sí, els inhabilitem, ho diem, però aquí no passa res. Aquí continuen havent evasions fiscals, siguin els Messi, siguin els que siguin. I els Messi o Ronaldo o els que siguis també són corruptes. Per què? Indirectament, encara que ells aleguin ignorància, són corruptes perquè hi ha una part de diners que deixen d'ingressar a les arques i que haurien d'estar repartits amb un bé comú. Per tant, és corrupció també. Evasió fiscal i corrupció. Lo dels 60.000 milions, cada vegada que ho sento, ho escolto, ho llegeixo, em moro, perquè no podria... Quin país deixa això sense que passi res? El pitjor de tot és que ens hem acostumat a que la corrupció és, com sembla que ho ha dit el senyor Casajoana, condició humana. Doncs no és condició humana. No ha de ser condició humana, la corrupció. Vostè ho ha dit, que ho he apuntat, vostè ho ha dit. Bueno, no hauria de ser condició humana. Igual que tampoc, una cosa que no m'ha agradat que ha dit el senyor Casajoana, perdoni, ha fet una comparativa de països, de corrupció de països. Diu, bueno, Espanya, la percepció que tenim és que és molt corrupta, però hi ha països més corruptes, de no sé on i no sé què. Que un altre sigui més que jo no vol dir que nosaltres no ho siguem. Hi ha una realitat que el senyor David Fernández ha dit contundentment, perquè clar, ell ha estat, ho ha vist de primera mà, i aquesta és la realitat. I ni condició humana ni que un altre sigui més que jo.
La corrupció existeix i hem de fer tot el que calgui, no sé com, perquè jo no sé com, perquè això no existeixi. I després una altra cosa, els càrrecs públics, d'aquí s'ha parlat de l'accés a la funció pública, oi? Després també hi ha hagut una noia que ha dit que coneix gent o que està dintre amb gent que és completament honesta, i és així, jo també ho conec. Els tècnics i els... És que la corrupció no està a nivell dels que entren a la funció pública amb un examen. La corrupció, aquesta corrupció, l'alta corrupció, està amb els càrrecs de confiança, que no són funcionaris. Són càrrecs eventuals, càrrecs que venen als polítics i tu portes un i tu portes un altre. El que ha entrat a la funció pública amb un examen, notari, el que sigui, aquest nivell no és aquesta gran corrupció. Aquest nivell és un altre nivell que no estan, és el nivell aquest que hem dit, em sembla que ho ha dit el senyor Major, els polítics, la carrera dels polítics és que és molt trist, doncs és millor que vingui gent de l'empresa privada i així no és solament la carrera política. Els polítics han de ser gestors, ni carrera política ni hòsties, han de ser gestors de el que el poble, per això vam de posar les armes a l'edat mitjana en funció de que jo no agafi un fusell i et mate a tu perquè tu no sé què. Uns diners que reparteixin amb un bé comú, ni política ni condició humana. Hem de posar-nos a les piles i que la corrupció no sigui lo habitual. Gràcies. A veure, jo vull dir una cosa després, eh? No. Menys. Escolta'm. Ah, sí, sí, només per comentar això últim. Jo crec que un bon polític ha de tenir dues dimensions. Una dimensió ideològica i una capacitat de gestió. I amb la dimensió ideològica sense capacitat de gestió tindrà molt bones idees però no les posarà en pràctica. I per tant jo crec que se li ha de mesurar i s'ha de votar a la gent per la ideologia que planteja i per la credibilitat que té respecte a allò que diu pot fer. I si no, tenim això que ara en diuen els populismes i moltes d'aquestes coses, i per tant no estic contradint el que acabes de dir, però no n'hi ha prou només amb una bona orientació. Per què? Perquè és que això ens passa a totes les àrees de la vida. I la capacitat de gestió s'adquireix gestionant. I llavors, a veure, jo ara si voleu faig un acudit, però no me'l feu públic. Vull dir, jo crec que en el currículum d'un polític... L'estan gravant, eh? En el currículum d'un polític, a part d'haver-hi doncs, totes les seves idees, totes les seves propostes i tot això, hi hauria d'haver el currículum de què ha gestionat. Cuidado, els polítics que han de gestionar. Hi ha un tipus de polític que lògicament no necessita gestionar, però els càrrecs executius necessiten gestionar. I la capacitat de gestió és un dels elements que formen part perquè aquelles idees que tu votes tinguis l'oportunitat de pensar que es faran, que es portaran a terme. I això jo no renuncio a que això ho hagi de tenir el polític, per això dic que és bo que tingui una certa experiència de gestió, que si no l'ha tingut en la política, l'ha d'haver tingut fora de la política. Senyor Casajona. Sí, lo de la condició humana no és... No pretenia en cap cas justificar la corrupció. Simplement una constatació. N'hi ha tot arreu. La diferència, ho repeteixo perquè ho he dit abans, la diferència és que en uns llocs van a la presó i en uns altres no. Doncs, lògicament, els llocs on els corruptes van a la presó hi ha menys corrupció, lògicament. No desapareix, perquè els homes som com som, però n'hi ha molta menys. Llavors, el que hem de intentar és, lògicament, que no hi hagi corrupció. I per això, per evitar-ho, és acabar amb la impunitat, que és el que ha dit abans en David Fernández. Però això ho he dit abans, no vull que hi hagi cap malentès. Sí, sí. Si em deixa el micro, clar.
Jo voldria fer una petita reflexió sobre una dada que ha dit al començament el senyor Joan Majó sobre la diferència de recaptació que hi ha respecte al PIB a la Unió Europea i a l'Estat espanyol, i parlava de 7-8 punts que estem per sota i ho atribuïa al frau. No és exactament així, perquè bona part del frau prové de l'economia submergida, que ja no està recollida en el PIB. Per tant, hauríem d'anar a un pas més enllà. Jo, com a activista de la Plataforma per la Fiscalitat Justa, hem fet un informe sobre l'ús i l'abús dels beneficis fiscals i la manca de transparència que hi ha tant en el seu moment d'implantació com en el seu control i la seva execució, que ho ha apuntat després quan estava fent una altra intervenció de forma indirecta, i aquest és des del nostre punt de vista és el que explicaria en bona part aquest gap que n'hi ha de recaptació a l'Estat espanyol. Tothom s'apunta, dit d'una forma molt, molt simplista, tothom s'apunta a rebaixes sectorials de l'IVA, i potser aquesta no seria el millor mecanisme per tenir un sistema tributari just. A Alemanya, per exemple, el 80% dels productes estan gravats amb l'IVA ordinari, i aquí tenim el 40%. Vull dir que parlava de forats, i els forats jo sempre dic que no són fenòmens geològics que estan allà de forma accidental, sinó que s'han col·locat amb tota la intenció. I aquí és on volia fer la reflexió final i que ens diga amb el tema de la corrupció, que potser hauríem de posar una mica més de llum en els criteris de decisions polítiques. Si hi ha més transparència en els criteris sobre els quals s'adopten els beneficis fiscals i, per extensió, la resta de polítiques públiques, potser guanyarem també en confiança, perquè molt sovint hi ha la impressió de que aquests beneficis fiscals, si ets amic del ministre, doncs es prenen en el palco del Bernabéu, si em permeteu també la simplificació, sense llum i sense taquígrafs. Sí, per tant, la transparència, des del meu punt de vista, o dit d'una altra manera, l'opacitat és la llavor de la corrupció, i per tant potser és sobre aquesta transparència sobre la que podríem lluitar més contra la corrupció. Moltes gràcies. A veure, jo diria que entenc perfectament el que s'ha dit, però que no només no contradiu, sinó que reforça el que jo he dit abans. És a dir, ara diguem, això seria una cosa més llarga i tal. Si en un país té el 60% de recaptació pública respecte al PIB, hi ha un altre país que té un 30 i pico, estic exagerant per d'allò, té un 30 i pico respecte al PIB declarat, però el PIB real encara seria més gran i, per tant, encara seria pitjor aquesta relació. No? Per què? Perquè tota l'economia submergida no surt en el PIB. O sigui que aquesta diferència entre el 45 i el 36, si tinguéssim molta menys economia submergida que la que tenim ara, encara seria menys, perquè el PIB encara seria més alt. Per tant, reforça el que jo deia abans. I una cosa respecte als despatxos que deies, que m'han recordat. Bueno, primera, no? Que els cursos d'estiu estan per això, per pensar en comú, però és que és així. I no és que l'Ignacio Pérez Jarabo, que és el secretari d'Hisenda d'Aznar, que té un llibre que es diu Estado Fiscal i Democràcia, ho explica perfectament, que algun senyor truca a la porta al 1998 i diu: o deixes d'investigar futbolistes d'elit o parem la lliga professional de futbol. I això ja Florentino Pérez. I es van acabar les investigacions, que efectivament Messi és l'anècdota. Us asseguro que en l'estructura del frau fiscal són els assessors, són les estructures del frau fiscal. I l'altre, per donar-li la raó al senyor Casiona, jo crec que sí, lamento dir que discrepis, jo crec que la condició humana és la que és, sempre ha sigut així, però això no pot ser l'excusa, no?, per dir que és fatalista o que és inevitable. Hem d'assumir ja dues coses, jo crec, la complexitat de les coses, no, ho dic donant-te suport, i l'ambigüitat de les coses, i la condició humana és extremadament ambivalent, capaç del terrible i capaç del sublim. I efectivament el problema de la corrupció no és que n'hi hagi, és que quan passa alguns li diuen les gràcies, no? Alguns li tiren la catifa vermella i encara, no? I encara els hi donen més poder. I jo crec que sí, respecte a la primera companya, que era important, jo crec que sí, així com a criteri bàsic, hi ha democràcia on hi ha gent, així com a criteri fonamental, on hi ha ciutadania, on hi ha el projecte il·lustrat, no? De Kant i de la revolució francesa, que això ha sigut una excepció en la història de la humanitat, i on hi ha acció col·lectiva, no? I on hi ha implicació, i on hi ha implicació col·lectiva i compromís, és on hi ha menys possibilitats de democràcia. On hi ha comunitat,
no? És on hi ha menys possibilitats. I això és, vamos, d'ABC fonamental. Creure que vindrà algun rei, algun secretari general, algun líder d'un partit polític a salvar-nos de la corrupció és tornar a caure no? pel penya-segat de la ceguera. La corrupció ens afecta a totes i a tots, en diferent grau, per suposat. Això. I l'altre també, i ho dic així com a, contraefecte, a mi jo quan parlo d'experts, dels bons, no? dels gestors, que entenc el que vol dir el Joan, sí, segurament, si els gestors de Catalunya Caixa sabessin d'economia i de gestió financera i no estiguessin col·locats no? Per partits polítics, per sindicats, no? per inútils que no sabien fer una ou amb un canuto, no ho dic jo, ho diu un escrit de fiscalia, no? doncs igual no tindríem 15.000 milions d'euros de forat que esteu pagant entre totes i tots. Gràcies per la cortesia i pel vostre ajut per pagar el rescat bancari. Tornant a l'ambigüitat i a la complexitat, i faré el compte que vam fer també quan fèiem els debats amb el cinema aquí a l'oficina antifrau, en tota comunitat humana, sigui el bloc de l'est, sigui el socialisme d'estat, sempre hi ha dos tipus de gestos en tota comunitat humana. Els tirans, que ho volen manar tot, i els lladres, que s'ho volen quedar tot. Això és així. I contra lladres i tirans només hi ha dos estris que són fragilíssims. Que són fragilíssims. I es diuen democràcia i ètica de la decència, que per mi s'articulen a una cosa que anomenem estat de dret. I l'estat de dret està avui amenaçat pels interessos de tirans i de lladres.